cultura i intel·ligència. Intel·ligència per no juzgar a ningú mai pel color de la seva pell. Compañerisme, respecte, cultura. Un almacén de conocimiento tanto en idioma, ¿no? Intercambio de idiomas, en cultura, bueno, es una convivencia muy amplia. Per mi és una altra manera de viure amb la solidaritat. Per mi també és un intercanvi d'idea i de cultura amb la gent de tot arreu. M'aporta poder construir i gaudir d'una societat millor, més rica, més oberta, més cohesionada, més dialogant y més justa. Y también mejor convivencia aquí entre la gente y me aporta también conocer la cultura de otros países. A mi particularment, m'ha portat respecte, empatia i d'alguna manera fer-me una autocrítica o una reflexió sobre com pensava jo de certs temes influïts, o sigui, per la cultura de la qual veníem. A mí me aporta pues una visión más amplia de lo que es de lo que es el mundo. Haciendo el mundo, solidaridad, paz, armonía, amor, lazos fraternos. Per mi, un dels estímuls que té la vida és conèixer-la cada vegada més i compartir-la amb persones d'altres cultures, doncs per mi m'aporta conèixer la diversitat del món y la seva riqueza. Me ayuda a conocer gente y cultura de otros países. Plenitud, unión y familia. Unión, cultura, riquezas y sobre todo la integración entre todos. M'aporta una consciència clara de pertànyer al planeta Terra i superar les meves visions de vegades particulars i tancades que pugui tenir de la terra on visc i on he nascut, i per tant això m'obre unes perspectives importantíssimes.